Pepe García. Sí. El projecte de Tia Lola. Jo he deixat a la gent una mica intrigada, perquè diu, el projecte Tia Lola, aviam, això que ha de ser. És un projecte molt innovador, no? I que davant aquesta crisi tira endavant. Sí. Tira endavant. Malgrat la crisi, tirem endavant. I fes-me 5 cèntims, perquè estem una mica... Es tracta de menjar. Sí. I menjar ràpid? No, és menjar lent. Menjar lent. És slow food. Nosaltres cuinem poquet a poquet perquè vostès se'l mengin amb molt de gust. Llavors, el projecte... Llavors, aquí, el bo és, una de les parts bones, és el sistema com està fet aquest menjar, no? És tota la brasa, sense colorants, sense conservants. Quines tècniques utilitzeu? Sí, nosaltres n'hi diríem que el tipus de menjar que fem és el menjar, ens agrada dir que és el menjar que feien les nostres padrines. O sigui, un menjar lent, que quan no hi havia pressa a la cuina, a poc, donant molta importància als gustos, i està fet tot a la brasa, com cuinaven gairebé les nostres padrines, tot fet a la brasa, amb una brasa real, amb una brasa que hi ha foc, que hi ha fum, que hi ha cendra, fet amb llenya d'alzina, i el procés és uns forns que podem fer molts quilos cada dia, que és uns forns que van amb brasa, realment amb brasa. La patent és de l'empresa i hem comprat la patent amb una altra empresa. L'empresa ha anat fent variacions fins a trobar el punt d'uns forns que ho couen a la brasa. I llavors es cou amb foc, amb fum, amb cendra, amb tot tipus de... Una brasa com la que fem a casa quan tenim una barbacoa, quan anem al jardí i fem una costellada, doncs ho coem així. Realment el procés és el mateix. I llavors, una vegada surt de les màquines, s'abateix la temperatura, s'abaixa la temperatura fins a 2 o 3 graus i llavors l'envasem. L'envasem al buit o amb una atmosfera modificada i llavors segueix 2 processos, o la pasteurització o congelat. El congelat té molt temps de caducitat, un any aproximadament. Clar, et pot durar una mica més. Sí, efectivament. I l'altre té 3 mesos. I es pot comprar en format fresc. I llavors, i en quins llocs? A tot arreu. A tot arreu que els interessa, nosaltres els hi vendrem. O sigui, això està enfocat a grans superfícies, però també a la botiga de la vora de casa nostra. I llavors a hotels, restaurants i cafeteries, perquè... Important és saber el preu, perquè jo he vist que unes racions més o menys a €1... Sí, efectivament. Doncs això està molt bé. Apostar per aquests preus, clar, surt a compte, no? Ha de sortir a compte, no? Claro, els números és que han de sortir a compte, no? Sí. Realment surt a compte. El procés per arribar a aquest preu és que a tot el que repercuteix al preu d'un producte, que n'hi ha moltíssimes de coses, doncs nosaltres mirem d'esgarrapar a tot el procés, mirar de negociar uns bons preus de compra, uns bons preus de la llum, un bon preu... Fer tot el que pugueu vosaltres, el màxim que pugueu vosaltres. Nosaltres n'hi ha molta gent que no cobrem res, que estem allí ajudant, i clar, això repercuteix també al procés, no? I llavors mirar de vendre-ho bé, que surti un preu el més assenyat possible. Nosaltres, el preu referència serà €1. €1 vol dir que una persona pot comprar una cuixa de pollastre, cuixa i contracuixa, feta a la brasa, sense conservants, sense colorants, sense saboritzants, per €1. Un pes aproximadament de 230 grams, vull dir, fixa't, pot dinar quasi una persona que... I la peculiaritat d'aquest projecte, que m'encanta, és que utilitzeu unes 2/3 parts de la plantilla seran persones amb algun tipus de discapacitat o persones que es troben en situació de risc social. Sí, això és el més important del projecte. Un tant per cent molt elevat de la gent que treballarà amb nosaltres, que col·laboraran allí, són gent discapacitada tant psíquica com física. O sigui, ha vingut gent, han parlat amb l'associació de síndrome de Down d'aquí Lleida, han parlat amb l'associació de sords, han parlat amb Àspid, amb Aspros, amb l'Estel de Balaguer i amb altres entitats de fora, que avui, per desgràcia, n'hi ha algun d'ells que tenen poca feina, com he explicat abans. Exacte, i amb les retallades aquestes, que afecta precisament a llocs de treball, clar, vosaltres intueixo que cobrireu moltíssimes places, no? Sí, nosaltres, aquest projecte es va iniciar fa uns 3 anys, vam començar a moure algun fil, a mirar de coses, a mirar... Llavors, sempre ha estat voluntat de l'empresa, de l'associació, de que sigui una cosa rendible. Però és que fa 3 anys, vull dir, fixa't,
si el temps ens va donant la raó de cap on hem d'anar, no? Vull dir, no hem de dependre de les ajudes, hem de fer un producte que sigui rendible i dels guanys d'aquest producte destinar-los allí on s'hagin de destinar, vull dir que la gent tingui una millor qualitat de vida i perquè hem de fer una excursió al Castell de Lleida, si a la millor, que també, que a la millor podem anar a un altre lloc que val més diners, doncs han de sortir, la gent han de veure que el que fem s'ho guanyen ells. No és que una ajuda que ens arribi o no sé què, no, ens ho guanyem nosaltres. I si ens donen alguna ajuda, doncs benvinguda sigui. Ah, clar, està clar. Benvingut. Sí, efectivament. Me quedo admirada. Aquest procés... És un procés que comença, tu me dius, des de fa 3 anys? Sí, fa 3 anys aproximadament. Quan vam estar buscant, doncs clar, la fàbrica val moltíssims de diners. Avui, fixa't... I clar, i tu d'una manera altruista, no es pot viure altruistament, no? Jo gasto poc. No, sí, efectivament, hi han ficat molt. Hi ha diversa gent que han ficat molt, que ens ajuden, la gent realment... I després heu de ser persones, jo no sé si hauràs tingut algun cas a la teva família o el que sigui, però normalment són persones que estan molt sensibilitzades amb aquest gremi, no? No perquè hagis potser tingut un cas a la família, però potser que tu t'hagis implicat amb associacions, hagis conegut les seves necessitats, llavors d'alguna manera te fa canviar una mica el xip de dir, aviam, treballem per tots. Nosaltres ens en donem compte que estem immersos en una bogeria meravellosa, perquè parles amb gent que n'estic segur que no col·laboren habitualment amb alguna entitat, i a nosaltres sí. I ens trobem un psicòleg que vindrà a treballar amb nosaltres gratuïtament, una persona que ens ofereix els seus serveis, gent que vindran a ajudar sense cap interès, vull dir, gratuïtament. També ens trobem... És que tenim una tarda, tots els convidats d'aquesta tarda sou gent supersolidària. Això vol dir... No, jo soc gent normal. No és casualitat, jo em penso que hi ha molta gent que és solidària. Hi ha molta gent que inclús pot aprofitar part del seu temps de dir, aviam, jo treballo, jo rendeixo amb el meu, però també he de dedicar una part, jo penso que si això ho pensés tothom... Sí, bueno, nosaltres tenim una empresa que ens dediquem amb aquella, el que passa que tenim molt temps i llavors mirem de fer coses. Jo també vull dir que jo no soc gens ni extraordinari ni res. Jo soc una persona molt ordinària, el que m'ha tocat fer coses extraordinàries. Estar en un punt que ens toca estar a fer coses per casualitat, vull dir, no per cap... Tu que ets de Vallfogona de Balaguer? No, jo soc de Vilanova de la Barca. Ah, però vius a Vallfogona de Balaguer? No, visc a Vilanova. No sé perquè jo tinc que... No, la fàbrica la tenim a l'Hostal Nou, Vallfogona de Balaguer. Sí, tia Lola està a Vallfogona de Balaguer. I el tia Lola de què ve el nom? La tia Lola, tothom li tenim una de tia Lola. Llavors, una tia és una persona entranyable, que acull els nebots... Com els menjars, ja està. No, doncs això mateix. Nosaltres volem, com que hi treballa gent amb discapacitat, doncs volem que sigui un nom pròxim, que la gent se trobin acollits, que estiguin... que es trobin més bé que a casa seva. Nosaltres diem que el dia que es passi a Lleida és un dia meravellós. La gent s'ho han de passar molt bé. Treballant, no cal treballar massa, però que el dia aquell sigui un dia meravellós, que ens ho passem bé i que quan arriba el divendres que ens sàpiga greu de marxar cap a casa. Això és el que se vol aconseguir. No, està molt bé. El que dius és que fa 3 anys que heu començat amb el projecte i tal, i ara aquest dilluns, precisament aquest dilluns, ja vau començar la selecció de personal. La selecció de personal, no? Sí, tenim, per desgràcia, tenim 1.800 currículums. Cada setmana en tenim 100 de més, 100 més. Cada currículum, al darrere de cada currículum hi ha una tragèdia personal, algunes molt greus, de gent que t'expliquen les seves tragèdies, les seves històries, i, clar, llavors, com fas la selecció d'aquesta gent? Clar, a més, és que de la manera que tu ets sensible, que ets una persona sensible, si cada vegada que tu atens un currículum, clar, tu t'expliquen la seva història personal. No és una entrevista de feina normal i corrent que aquí et fem un test i... No. Fa poc va vindre... Tu escoltes, jo em penso que fas hasta una mica de psicòleg, no? No, què va. Però, escoltes... Fa poc va vindre una senyora i em va estar explicant que tenia 3 fills, que l'ajuda del seu pare, que cobra 400 i pico euros, els ajuden amb ells a menjar, està separada, que els ajuden al manteniment i s'ha de mantindre el pare i la mare, i quan marxava li vaig dir moltes gràcies per haver vingut a portar el currículum, no?
I aquella senyora em va dir, es va girar i em diu, però gràcies. Diu, encara em dona les gràcies després del temps que li he fet perdre. I es va ficar a plorar. I a mi, que em costa poc de plorar, doncs ens vam ficar els dos a plorar. Ai, fixa't. Llavors va passar un treballador per allà i va dir, Pepe, què et passa? No res, tranquil. Vull dir que sí, efectivament, afecten molt. Vull dir, no ho sé, potser en el temps te'n vas deslligant, però a mi em costa molt. Clar, arribarà un punt que, clar, amb tants currículums, amb tanta gent, arribarà un punt que almenys tindràs que mirar-te una mica més fred, no? Sí, però costa, costa molt. Perquè cada dia renoves, o sigui, cada dia et torna a ficar la vacuna de la tragèdia diària, del que passa, i gent discapacitada, bueno, no en parlem ja perquè... I què és el que valoreu, o per seleccionar les persones? No, l'actitud. O sigui, es valora més que res l'actitud. No ens importa ni l'edat, ni el sexe, ni el tipus de discapacitat. El que valorem més que res és l'actitud envers de la feina. Busquem gent que siguin molt positius, que siguin optimistes i que vulguin treballar, vull dir, que vulguin estar a la mesura de les seves possibilitats. Vull dir, nosaltres no som una empresa a l'uso, vull dir, és una empresa una mica diferent. És empresa, associació, és un... Sí, bueno, és que no ho podem deslligar d'una cosa de l'altra, no? Una entitat, nosaltres, per exemple, perquè veguis que no ho podem deslligar... Una MT, Sí, no podem deslligar, la gestió l'han professionalitzat moltíssim. Hi hem ficat gent molt experta, els millors que hem pogut trobar. Tenim una directora comercial, un conseller delegat, un cap de planta, superexperts al tema. O sigui, nosaltres hi podem ficar molt el cor, però en el cor, potser no es pot anar a tot arreu. I volem professionalitzar-ho perquè la cosa sigui el màxim de viable possible. Déu-n'hi-do, quina feinada. No. I llavors, ara esteu fent la selecció de personal, més o menys, quan... Perquè engegat ja està. Bueno, clar, és tot un procés. Hi ha parts que estan engegades i més o menys els càlculs vostres. Nosaltres calculem començar a finals d'aquest mes a començar a provar màquines, donar toms i a produir el mes que ve. Anar produint, ja anar s'incorporant, aquest mes ja s'incorporarà algú i cada dia es anirà incorporant més gent. I nosaltres calculem que a l'any serem un centenar de persones treballant allí. Clar, el procés vosaltres que és productiu de nou, no? Per tant, comenceu des de zero. Sí, però el que et dic, és un producte molt nou, una empresa de Barcelona que ens ajuda, ho diu de broma, que nosaltres som la Coca-Cola. Nosaltres som únics. No hi ha ningú al món que faci el que fem nosaltres. Hi ha alguna empresa que ho fan de mentida, però no ho fan com nosaltres, que ho fem de veritat. O sigui, el procés de cocció és realment a la brasa. No hi ha ni trampa ni cartró aquí, no? I llavors, el preu. Nosaltres compentem amb alguna empresa, quan els anem a oferir el producte i tal i qual, bueno, la brasa diu això sona ja car i tal, llavors quan els comentem el preu, doncs ens interessa. A més que és una cosa que és molt pràctica, perquè ara, per exemple, el menjar preparat, cada vegada pugen més les ventes amb menjar preparat, no? La gent no tenim temps. Clar, fixa't tu que sigui un menjar que saps que no té conservants, que no té colorants ni additius, i que saps que és una cosa que és sana, i a sobre et costa €1, doncs dius, m'apunto, no? A tothom ens agradaria menjar sa, que fos un aliment ric, que no hi hagués cap adulteració, això és el que ens agrada a tothom, no? I si a damunt l'empresa que ho fa pot donar treball, l'associació, l'empresa, pot donar treball a gent discapacitada o en risc d'exclusió, i treballarà gent d'ètnia gitana, i treballarà gent molt gran, gent que tenen 60 anys treballaran amb nosaltres, senyores. Quant personal, més o menys? Començarem amb 15 o 20 persones i llavors als 6 mesos calculem que serem 50. I la progressió, pels càlculs que tenim fets, que a l'any serem un centenar. Ni cap 120 persones amb un torn sol, amb un torn, ni cap 120 persones. La nostra planta és una mica com un formiguer, té l'entrada petita, el que passa és que ens comencem a escampar cap a les vores. Jo penso que estan fet alguna habitació a la nau d'algun veí, perquè allò té moltes habitacions i molts racons, no? Però sí, la idea és aquesta, que hi hagi molta gent treballant i que ens ho passem molt bé. Doncs enhorabona de veritat per aquest projecte, que el trobo fantàstic. Gràcies. Moltes gràcies per vindre'ns a explicar. No, a vosaltres per invitar-nos. I per la peculiaritat de contractar persones amb discapacitat. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.